com diu ell molt bé, diu, si bé el filòsof experimenta amb les idees, l'artista experimenta amb la matèria, el científic experimenta amb les coses, el propi del monjo és experimentar amb si mateix. Per tant, entès així, tots som monjos i monges. Hi ha una part nostra que és irreductible, incomparable, verge, absolutament inaccessible inclús per nosaltres mateixos, que és la nostra part monàstica, la nostra part unificada, la nostra part centrada, amb la qual contínuament experimentem amb nosaltres mateixos. No amb coses de fora, sinó amb el que nosaltres realment som. I quan realment ens anem aproximant a la nostra fundària, aleshores aquest únic i irrepetible que som, al mateix temps es desplega en la comunió cosmoteàndrica, que és sempre també el seu missatge. Però més, diguem-ne, combreguem amb la totalitat quan més centrats estem amb el que som. I la doble articulació de desplegament cap enfora i al mateix temps unificació cap endintre és justament el que el monjo, l'arquetip, monjo com a arquetip, ell també descriu. Hi ha dos pensadors, no són dos pensadors, són dos místics que s'apropen, jo crec, en aquest pensament a Panikkar. El primer d'ell és un dominic del segle XIV, alemany, el mestre Eckhart, que diu: no hi ha camí vers Déu, no hi ha camí cap a Déu. No hi ha camí cap a Déu. I l'altre, en aquesta mateixa tradició de grans mestres espirituals, el trobem ja al segle XVI, a la Castella del segle XVI, Sant Joan de la Creu, quan en el seu diagrama, Sant Joan de la Creu va dibuixar, sembla que és d'ell, és autògraf, va dibuixar un diagrama perquè les monges de Beas, em penso que eren, poguessin seguir aquests passos d'iniciació vers el Monte Carmelo, és a dir, com un camí de despreniment, de desposació, ni el camino del cielo ni el camino del infierno, diu Sant Juan de la Cruz, i com en aquest camí del mig s'arriba a dalt de tot. I un cop has arribat a dalt de tot, diu Sant Juan de la Cruz, ja por aquí no hay camino. Per tant, jo crec que aquests tres pensaments ens poden ajudar a pensar sobre aquesta impossibilitat sobre l'experiència de Déu. No és possible tenir o fer perquè qualsevol verb que posem és en primera persona. És a dir, és un que fa quelcom i quan fa un quelcom ja està reduint-lo en un objecte, en una cosa que pot objectivar, que pot controlar, i si és Déu és impossible que pugui ser contingut en pensament, sentiment, idea o el que sigui. Aleshores, certament tota la tradició mística dirà això. És a dir, ell té a més unes molt bones desenvolupaments del que és inclús la mateixa paraula experiència. En un altre llibre ho desenvolupa més, però també aquí, en la plana 39, parla dels constituents de l'experiència. A més, em sembla que aquest va ser un tema que va sortir en un dels col·loquis fa uns dies. En quin sentit podem tenir experiència? A què anomenem experiència? Ell em parla, no en aquest... Aquí fa un desenvolupament menor, però en un altre lloc parla de que l'experiència ve de Pereor, que és la mateixa origen de la paraula porta i de diferents termes que tenim, que és un punt de partença, és un viatge, és un trànsit. Allò que experimentem en el mateix moment en què s'està donant s'està desplaçant cap a una altra cosa. La mateixa experiència és inacible. Estem sempre desplaçant-nos cap a una altra cosa. I només quan li posem paraula, pensament, que per altra banda ho necessitem, perquè la comunicació és inevitable, ja no és l'experiència pura en la seva radical genuïnitat. I si això es dona en les experiències dels subjectes, dels objectes, quan més es podrà dir sobre o no dir sobre el que és l'experiència de Déu. És a dir, és un punt de partença del qual sempre ens estem desplaçant, exterior, sempre cap enllà. I
el record que tenim o el llenguatge que utilitzem o la interpretació que fem ja és una reducció d'aquesta experiència, que és quan passa la comunicació. I evidentment això és el que no pot ser Déu. I el gran error de les religions, que és el que ell contínuament anirà denunciant en tots els seus, anunciant i denunciant els seus escrits, és la tentació d'objectivar Déu, de convertir-lo en un concepte, en una idea, no diguem-ne ja en formulacions dogmàtiques, per la reducció que suposa, perquè es volgué atrapar lo inatrapable. I aleshores, davant d'aquesta tentació d'idolatria, en definitiva, per això ell distingeix, parla dels icones del misteri, no dels ídols dels misteris. La diferència entre ídol i icona és que l'ídol és una imatge saturada, una imatge que deté allà on ella convoca, i moltes de les nostres idees de Déu o formulacions sobre Déu són idòlatres, són idolatria, perquè reduïm a Déu a la idea que tenim d'ell, i en canvi la icona del misteri és una finestra transparent, translúcida, a través de la qual encara hi ha sempre més misteri a recórrer. I aleshores la capacitat justament de parlar sobre Déu és que les paraules que s'utilitzin, el llenguatge que s'empri, doncs mai pugui ser una detenció, sinó sempre, diguem-ne, una ocasió per anar més enllà. El nostre objectiu, si és que en tenim algú en sentit espiritual, la nostra fi aquí no és el nostre perfeccionament ni la nostra santificació. No és que esdevinguem sants, sinó que la fi última de la nostra vida és estar units en Déu. No som nosaltres, sinó que és Déu. Bé, a mi em sembla que això no té una explicació possible, per tant també hi ha una impossibilitat de l'experiència, diguem-ne, discursiva sobre això, però que podem descriure el marc d'aquest problema si entenem el que Panikkar diu en aquest mateix llibre, al començament, tot seguit, després d'aquest primer pensament sobre la impossibilitat de Déu. Ell parla sobre els noms que té Déu, sobre la impossibilitat de parlar de Déu, sobre el fet que Déu no és un ens, diu, Déu no és un ens, és a dir, Déu no és un ésser, sinó que, cito Panikkar, Déu és la realitat. Jo crec que al darrere d'aquest pensament de Panikkar està Zubiri, que em penso que d'alguna manera exerceix algun mestratge aquí. Déu no és quelcom, ni és bo, com dirien els grans místics de la tradició de la teologia negativa, ni és bo, ni és vell, però tampoc no deixa de ser ni bo ni vell. És a dir, la impossibilitat que a partir del llenguatge nosaltres aconseguim descriure allò que és Déu. És impossible, per tant, parlar de Déu, i si és impossible parlar de Déu, aquesta impossibilitat també s'extén a l'experiència, perquè no hi ha experiència si aquesta experiència no pot ser expressada a través del llenguatge. És a dir, quan més llenguatge disponible tinguem, més capaços serem de modular això inefable i això intangible, i més riquesa i més capacitat d'afinar, de prendre's i de desprendre's de les mateixes paraules que utilitzem. Quan més ric sigui el llegat, doncs més podem modular justament lo immodulable. Jo crec que la clau de tot això està en la frase del text sobre Maria, quan diu la nostra fi en aquest món, en aquesta vida, diu, no és ser bons ni perfeccionar-nos en la santedat, per exemple, sinó que el nostre fi en aquesta vida és Déu. El nostre fi no som nosaltres, sinó que és Déu. Per tant, aquesta experiència impossible seria el pensar que és possible una experiència d'unitat amb Déu, per exemple. Que nosaltres, a través del nostre esforç, a través del nostre coneixement, a través de la nostra ascesi, a través de la nostra negació, a través del nostre sofriment, podem arribar a Déu. Doncs no, res de tot això. És a dir, tot aquest camí, per dir-ho així, tot aquest camí constructiu o positiu no val res. Per què? Perquè l'únic objectiu seria esdevenir Déu. És a dir, i per tant, l'únic objecte és també nosaltres ser Déu. El que passa que per obtenir aquesta naturalesa divina, per dir-ho així, hem de partir sempre de l'altre component de la relació que som nosaltres. Ens hem d'oblidar de Déu, ens hem d'oblidar de l'experiència de Déu i fer l'experiència humana per poder fer aquesta experiència de Déu.